Atenció. Ficarem Heidi dins un cristall rodon llet i colorant blau. Puga? Ja, posa-ho! T'avis, tio. Toma. Ja! Ostres! Així, farillet i tot. Farillet. Heu-ho? Sí. Hosti, tu, quina passada, tio. Marta, no ho fem, encara seguim. Jo vull fer com Evo! Encara seguim mirant. Com aquí se veient senyoret també. Mira, mira, mira. Mira. Feu aquí, feu aquí, feu aquí. Sí, ara anava a dir. Ai, que sí, papaller. Vinga. Jugar a Mercuri, no? Fica-hi un poc més. Fica-hi un poc més. Fica-li la botella, fica-li la botella. Fica-hi un poc més, Antonio. Vinga. Estic ficant sudant, no donarà vergonya. I anem a Antònia Lusco. Fica-n'hi més, No és un pecat. sense por. Tant deixava el regal. Sense por, sí, vinga. Jo li hagués pegat el pomo de la botella. No esteu, hombre. No. El de Macià s'ha quedat. Mira això. Oh! És que ja que ha quedat com un Ja, per exemple, bombollo. faig. Per exemple, cèl·lula, són. Una cèl·lula. Ara t'ha fet, dic, això no és una cèl·lula. Ja, suspensió. Si després escolta aquest vídeo riurà. T'ha tocat. Ah, tio. En Seba ja sap per què me passa això. Ah? Això és una ona. Ja s'ha acabat el feiri, posa-li més feiri. Per què t'assustes? Ara sona, Seba. Quan se separa? Ara sona. No, me'n vaig aviat perquè gravi. Ah, vale. Sona, Seba, sona. Ja no passa res, la cagamos. Què hem fet ara? No, com una cosa rara. Que ja s'ha acabat quasi llet. Joder, això. Sí, ja Pot esperar com si jo. Què vull dir? Va. Vinga, va, que sí. Podem provar el cos de sudar. Escolta-ho, espera, escolta-ho. Anem, provarem sudant. Així que... No. Escolta-ho, un moment. Tu, Aquesta paraula mai. Irene, no sé això. Això no va, no vull sentir jo. Ho penjaré a YouTube. Però YouTube. YouTube. Ja no YouTube, vols dir què? YouTube. Nasco. Hòstia, va tot dir Google. Jo dic Google. Jo dic Google. Google. No, no ve. Google no. I en Tous diu Google. Google. En el go. Sí, clar. I McDonald's. Antoni Mir de Google. No. Antoni Mir de Google. Això fa una cosa rara, aquesta. No, normal. Oh! Ha tornat vermell. M'he perdut perquè estic aquí. Sí, tio. Sí, clar. No, no, super de vermell. Boni blau. Ai, vermell, aquest. Vinga, tots junts, tot el camp. Vermell i blau. Aquí que hi és del Ja no Madrid. deixa tenyir, com que va sudant. Ho va veure. Sí, però això estava així. Bueno. Ah, donat. Me'n poden animar una gota. Ai, bueno, ja. Hòstia, això no ho he No, no funciona.